Bé, bon dia. Tanquem aquest cicle, espero que sigui el primer, perquè ja us comentaré com al final de la presentació que encara aquest migdia tenia novetats sobre la taula que em semblava que s'afegien a motius que ja hem anat dient les altres sessions per tornar-nos a trobar i obrir el camp de discussió sobre l'arquitectura. En tot cas, la sessió d'avui està destinada en el tema dels equipaments. Els altres dies, tot i la diferència de problemàtiques, teníem en comú que hi havia un fil conductor que era resoldre l'habitatge, l'aixopluc de la vida quotidiana, diguéssim, i això encara que vingués del món de la promoció immobiliària o vingués del món de l'habitatge propi o anés depenent des d'un punt de vista de financiació del terciari que ocupava les plantes baixes, etc., hi havia un fil conductor més o menys racional, diguem, comprensible, objectiu. Avui, en el camp dels equipaments que parlarem, sobretot quan hi ha l'administració pel mig, tot això es carrega d'una sèrie de qüestions, de moltes motxilles que s'arrelen en el temps molt enrere, que es carreguen de problemes d'identitat, moltes qüestions, no? Hi pot haver, segur que hi ha gent més ràpida que jo o que alguns com nosaltres, no? Però normalment això que es diu, doncs ara la campanya electoral, no? Ara farem, el mandat que ve farem això. Llavors, normalment les coses no tenen aquest cicle, aquest ritme, no tenen un període de 4 anys, ni el tenen de 8, ni el tenen de 12. Els equipaments normalment tenen un cicle de generació o a vegades de generacions que desmunten l'u d'una per continuar relaborant-ho en la següent. Almenys en els exemples que veurem avui, segur que hi ha excepcions, però jo crec que són bastant la regla. En alguna publicació anterior, parlant de temes més o menys semblants, ho havíem escrit com noves virtuts sobre vicis antics. D'alguna manera, reconstruir equipaments, ho veurem, és fer això. Faig una introducció en què situo més aviat com a geografia urbana i com a problemàtica política els 3 temes que després ells explicaran professionalment com a arquitectes. El primer és a dalt de tota l'esquerra, veieu l'extrem del carrer La Sauca i del carrer Vilafant i Olot a 1830. Aquella espècie de bony que hi ha allà dalt és un turó, el turó de la Bateria, és el que després, als anys 30, serà la urbanització exemplar i paradigmàtica del Poble Nou. En aquell moment no hi ha la carretera d'Olot, el camí d'Olot és o vas per al costat de la Riera pel camí de carrer de Besalú i camí de Avinyonet cap a les Pedreres, ara a l'AVE, i continues cap a Ponent, o bé te'n vas cap a sud, agafar el camí de Vilafant i continuaràs ja cap a la Garrotxa. No existia la carretera isabelina, que és com totes aquestes variants del segle XIX, que són aquestes rectes i tal, que després tallaria per aquí. Per què explico aquest rotllo? Perquè en el plano de la vostra dreta, en l'altre, i és de 1878, és el context de les guerres carlines, la carretera ja està feta, és aquesta recta arbrada que va cap al 8, i el punt negre, el número 2, és la torre de funcions d'afitament de la ciutat, de defensa de la ciutat respecte a les tropes dels carlins i que també tindrà funcions impositives, borots, etc. Aquest és el lloc de la plaça del Sol, és aquest territori que es va formant així. Esclar, quan ens situem a la postguerra civil i els 25 anys de paz i Figueres Puerta d'Espanya i el que anticipàvem l'altre dia també parlant del que significava l'arribada de l'American Way of Life i també l'arribada del vehicle automòbil i la traça de la carretera
nacional que deixa de passar per l'Avinguda Perpinyà i el carrer de la Jonquera i fa tot el que és l'Avinguda Salvador Dalí, doncs aquest és un altre món, el món del Pla d'en Bonaterra de l'any 62, el món del Ralli Sud i del Ralli Nord, dels edificis emblemàtics del Motel Empordà de finals dels anys 50, les obres d'en Bonaterra, l'edifici de les vivendes sindicals d'en Bosch, que fa de campanar civil falangista al costat del campanar reconstruït, reinventat, que hem vist amb les explicacions d'en Pelayo i del Segarra i companyia, i el Júber, en aquesta foto que ja és del 68, el Júber ja construït, no? Bueno, esclar, aquest context, això de Puerta d'Espanya no m'ho invento, les targetes postals del Rally Hotel, els busqueu per internet, es venen a tota col·lecció, era Figueres, Puerta d'Espanya, i llavors la gent, quan arribava aquí, escrivia que ja havien passat. Esclar, en aquest context hi ha obres que són molt importants per la història de l'arquitectura local, i jo crec que també redimeixen personatges com Jano Bonaterra, que té una producció molt irregular, però que té algunes peces magnífiques, i entre elles, doncs, evidentment, el Motel. És en aquest context en el que, en el Ministeri d'Informació i Turisme d'en Fraga Iribarne, aquesta Puerta d'Espanya es havia de configurar d'una forma que fos creïble pels que entraven d'Europa, que no estaven entrant al Magreb, diguéssim, que no saltaven a l'Àfrica, que és el que en principi en fi, calia pensar d'una forma més o menys objectiva, suposo, no? Aquest és un projecte que durant molts anys no havíem sapigut de qui era, que fins i tot es feien córrer llegendes urbanes sobre si era en Coderc, en algun moment dels seus passos pels organismes de l'administració, etc. Al final, remenant a l'Arxiu Històric Provincial de Girona, unes cartes entre en Guardiola, etc., van sortir uns papers. Carlos Fernández Cuenca, que era un arquitecte que en aquest moment tenia 20 i pocs anys i que després va ser funcionari del Ministeri d'Informació i Turisme fins als anys 90, funcionari ja en la democràcia, que es va dedicar a remenar paradors i tal, no té una obra especial, tal, es va morir el 2007, això ho vam descobrir després del 2007, no hi hem pogut parlar, la informació que hem trobat és en l'arxiu municipal, finalment va sortir el projecte, el que passa que no estava a la caixa que tocava i per això no havia sortit mai, és una cosa que sol passar a vegades als arxius. Aquest és l'edifici dels anys 60 i per tant aquesta posició territorial que ocupa en les traces de les avingudes, i allò petit d'allà no és una maqueta, allò petit d'allà és una guarderia a la banlieue de París que es diu Clamart, i que si veieu les fotos interiors sembla que estiguis a dintre l'espai circular, és molt semblant. No vull dir que... No, que va, ja sé quin arquitecte és, uns arquitectes francesos que feien modernors en la banlieue i tal. No vull dir que la conegués, que potser sí, perquè hi ha molta cosa, però en tot cas, a França, en aquells anys, a la costa de l'Herol, a la costa entre el Rosselló i la Costa Blava, diguéssim, es feien conjunts, coneixeu alguns, es feien conjunts amb volumetries circulars, amb formigó vist, amb aquests mateixos detalls de les jardineres, etc. També es feia a les colònies, l'arquitectura francesa a les colònies té molt d'això. En tot cas, això que estava dient, com que les coses donen moltes voltes, hi ha un moment que el Ministeri d'Obres Públiques, encara es devia dir en aquell moment, doncs amb unes negociacions ha de fer unes rotondes a Figueres, que n'ha de fer un moment determinat, n'ha de fer un pilot, quan en Borrell, amb en Nadal a Girona van pactar tota la reordenació aquella de l'antiga Nacional a la Devesa, i després les N rodones no van quedar escrites enlloc i no crec que es facin mai. En tot cas, hi havia un deute que va aterrissar en un determinat moment que hi tornava a haver una certa capacitat de pressió entre l'administració local i el govern de l'època del PP a Madrid, i el Ministeri va fer el projecte. Va fer 2 vegades el projecte, perquè ja l'havia fet, l'havia enterrat, llavors va canviar les determinades normatives tècniques i el va tornar a fer. I aleshores això era l'època, la Itziar em podrà corregir, em sembla que hi havia en Xavier Ludovic encara aquí com a gerent dels equips de govern d'en Santi Vila i els
primers anys de la Marta Felip, i es va intermediar perquè això tingués la forma que era possible que capigués sense haver d'expropiar les finques qualificades de sistema, que es podia haver fet però no es tenia força i diners de la finca que eren els pisos de la Caixa, ni sense afectar massa el davant de la biblioteca, que ja estava feta des del 96, ni sense carregar sobre la riera, que està marcada aquí la volta, aquí sota, etc. Amb tot això, evidentment, el lògic que ens deien la gent normal i els polítics és fem un ajardinament de la rotonda i fotem a terra aquesta cosa. Llavors van sortir els fonamentalistes del patrimoni amb això d'aquest arquitecte de l'any 65, però franquista total, això sí, però esclar, té interès perquè l'arquitectura tal. Llavors el que va ser determinant es va fer un pressupost per enderrocar-ho i no tenien els diners per enderrocar-ho. Aleshores això va quedar més stand-by fins que van aparèixer una sèrie de circumstàncies que llavors ja us explicaran perquè tenen a veure amb la possibilitat que va aparèixer de ser rehabilitat i d'entrar en ús. Canviem de paisatge. Aquí, com podeu veure, la vida associativa aquesta de la Figuera és mítica, tenia una paritat de gènere i una barreja social i, en fi, era exactament tota aquella societat que aspirem i que trobem que és una llàstima que hagi desaparegut aquesta cosa. Està bé veure aquesta densitat avui, que aquí baix hi ha una densitat numèrica semblant, però és una mica diferent, sortosament, no? Aquest tema dels cafès és fundacional pel mite de la Figueres, que abans era molt excel·lent, diguéssim, no? Jo el primer dia llegia en Josep Pla, i en Josep Pla parla exactament també de com es va civilitzar a través del cafè. Però si hi havia un cafè que era el súmmum de l'emblema, era el Royal. Era el Royal que tenia aquest nom i que estava a l'edifici sota el balcó, ho veieu, de la seu de la Federació Republicana Suïssa de l'Empordà. Curiosament, durant tot el període de la República Revolucionari no va haver de canviar el nom del Royal, tot i estar a sota de la seu dels republicans federals, però, ja ho sabeu, quan va acabar la guerra, aleshores va haver de deixar-se de dir Royal i va haver de passar-se a dir Espanyol. És el cafè de la infància d'alguns de nosaltres. Hi ha moltes coses lligades aquí que entrarien en temes personals d'aquests que la família normalment en prohibeix, però, en tot cas, només una anècdota, en Màrio i el seu germà estaven subscrits al Nouvel Observateur. O sigui que si anaves aquí a fer un cafè a l'any 68, 72, quan estudiàvem a l'institut, que només n'hi havia un, que era aquest d'aquí, al carrer Sant Pau, clar, i aquí et trobaves, a part dels diaris locals, et trobaves amb el Nouvel Observateur. Era com una finestra cap al món, a part del món dels escacs i altres coses que hi havia aquí. Durant 25 anys, en treballar a l'administració de Figueres, només he participat a la redacció d'un expedient per declarar bé cultural d'interès local, en 25 anys, només un. I ha estat aquest, l'interior del Cafè Royal, per una recollida de firmes, em sembla que eren 3.000, ho trobareu a internet, es troba tot, que els grups de l'oposició en el govern de l'any en el seu moment van recollir en el context que no vivia només Figueres, sinó vivia Figueres, les ciutats mitjanes i Barcelona, del drama de la pèrdua dels comerços locals. Vam estar fent, l'historiador Jaume Santaló li vam encarregar un inventari d'interiors de comerços locals, perquè hi havia sensació. Esclar, la gent el que volia no era el mirall o la rajola només, sinó que no desaparegués l'activitat del comerç local. Llavors, si no s'explicava bé, semblava una estafa, perquè quan arribaves al final del procés sortia el jurista i explicava que, efectivament, en el mercat lliure en el que estem, diguéssim, fixar l'ús és una cosa que és il·legal, diguéssim, va contra els principis fonamentals del mercat. En tot cas, per aquest bé cultural d'interès local, a part que hi havia hagut aquest treball d'en Jaume Santaló, en general sobre els comerços, es va encarregar a la Mireia Freixa, amb el grup de recerca de la Universitat de Barcelona, un dossier específic que es necessita per la declaració,
els companys, la Rosa Ricart i els companys de planejament de l'Ajuntament van elaborar una planimetria, pràcticament com si protegíssim la tortuga dels aiguamolls, inventariant els penjadors, els miralls, tal, ja hi entrarà la Mercè després, i això es va acabar declarant. Evidentment, contra l'expedient aquest van al·legar i presentar recurs tant el llogater, que era el cafeter, que ja no era els del Nouvel Observateur, era un de la meva edat, que ja, diguéssim, no tenim exactament el mateix carisma, és una persona molt culta, i el propietari de l'immoble, que és el que tenia el conflicte amb el llogater. Tothom va recórrer, evidentment, però això va quedar i es van poder fer obres a continuació, que és el que explicaran. Aquestes obres van haver d'estar tots plegats, atents a que allò que havíem declarat de bé cultural d'interès local, que no era l'ús de cafè, clar, aquests elements doncs no es perdessin. I el tercer camp de contradiccions i paradoxes és a la placeta baixa de la Rambla. La placeta baixa de la Rambla, al segle XIX, aquell mapa l'ha publicat l'Alfons Martínez Puig, l'actual regidor de Cultura, a la seva tesi doctoral, hi ha una lletra que diu F, que diu Salón de Baile de la Placeta. Llavors això era aquest immoble que veieu aquí, al costat de la Casa Fages. Era aquell immoble que veieu aquí, al costat de la Casa Fages. Llavors això, 1900, amb una història que està explicada en un llibre que podeu veure, que és la història de la Cambra Agrícola d'Empordà, un llibre que van fer amb l'exalcalde Joan Armenguer, l'economista Joan Armenguer i el politòleg Tastar, doncs allà està explicat. En tot cas, aquest edifici del 19, que no hi ha garanties que sigui d'un roca i bros, però que té unes proporcions i uns balaustres i un coronament més simple, però exactament de l'època, doncs va ser enderrocat. Jo sempre em feia un liu i em pensava que això era l'enderroc de la Cambra Agrícola, que era el pecat sobre el que vam construir la nova virtut de la defensa del patrimoni, però no és l'enderroc de la Cambra Agrícola, és la construcció de la Cambra Agrícola sobre l'enderroc de l'edifici neoclàssic del Salón de la Placeta. La CEMAR va fer aquest projecte de l'esquerra, això va existir durant molts anys aquí, configurava, evidentment, un paisatge emblemàtic, que dirien ara, del modernisme local, etc., fins que la roda va continuar rodant i l'any 69 es va enderrocar la Cambra Agrícola. Aquest enderroc, per una banda, va servir per galvanitzar la posició d'una part de la població en defensa del patrimoni, llavors les llistes i la recollida de firmes, i de tot això en deriva després el planejament de protecció que en tenim, o sigui, és una víctima que va donar fruit, que va parir la protecció del patrimoni, però a la vegada també va parir una sèrie de malentesos perquè d'alguna manera ens vam creure, i la nostra generació, els primers, i segur que ho vam publicar en algun lloc, que era un acte d'incultura i de barbària, etc. No era exactament això. Després, com ho hem vist, podeu veure un llibre de la Cambra que es fa una reflexió al respecte. Aquí es van acumular en un determinat moment diverses qüestions. Una, que la valorització de l'arquitectura del modernisme en els anys 60 no tenia una unanimitat, hi havia gent molt influent culturalment, que no eren bàrbars, que consideraven que el modernisme era un perdedor. Dalí no, per exemple, però Josep Pla sí, per posar dos personatges empordanesos. Per una banda això, per una altra banda que la ciutat, com us he ensenyat amb aquelles imatges del mòtel i de la carretera i dels americans, la ciutat estava aspirant a un altre paradigma per explicar-se en ella mateixa, en aquesta ciutat que estava molt cofoia en el franquisme aquest daurat dels 25 anys de paz i entorn, i per una altra banda que aquí s'acumulaven i anaven fent una cosa que vivim ara els que treballem a l'administració, que tothom que passava per allà li carregava un deure en aquest emplaçament. Doncs, com que hi havia un museu de l'Empordà que existia des dels anys 40 com a concepte, que era una col·lecció, etc., que aquí el director ens ho podria explicar, que no és el tema d'avui, però existia aquest concepte. Aquí s'havien començat a fer exposicions organitzades pel regidor de Cultura, pel pare de l'Alfons, el doctor Puig,
i s'estaven fent coses i es volia fer una casa de cultura perquè hi hagués cineclub al 69, perquè la cosa anava de modernitat. Quan van sumar tots aquests programes, a l'edifici de la Cambra Agrícola, perquè no li tenien cap carinyo, no hi cabia tot això. No hi cabia i no era la ciutat que volien construir. En tot cas, d'aquesta barreja en surt l'enderroc i en surt la discussió del projecte. La discussió del projecte, el projecte original d'En Bona Terra, és el de l'esquerra. És aquell el que porta. L'Ajuntament era l'arquitecte municipal, l'Ajuntament no l'aprova perquè té mala consciència, o sigui, creuen que s'ha d'enderrocar la Cambra Agrícola, però troben que és massa atrevit i modern per la Rambla. Per tant, volen i dolen i fan un entremig, que normalment sol ser aquelles coses que encara jo, com a arquitecte municipal, moltes vegades he de defensar els entremitjos, culturalment sol ser una mala recepta. Aleshores, En Bona Terra, finalment, porta, en un següent ple, o al cap d'uns quants plens, no molts, porta l'altre projecte, que és simètric, l'escala deixa d'estar adossada a façana, que és un tema que té molt de recorregut, deixa d'estar adossada a façana de dalt a baix, i bueno, això és simètric, la planta és aquesta, i l'edifici doncs configura una Figueres, que és aquesta Figueres, és la Figueres que volien. No només no volien el modernisme, volien això, perquè estaven molt orgullosos, tenien un projecte que podem considerar molt discutible, antidemocràtic, d'èlits, el que vulgueu, però volien això. Això és el Juncaria, els més grans ho heu conegut, alguns ja no ho heu vist, avui parlava aquest migdia amb en Salvador Terrades, que va venir a viure a Figueres el 89, i evidentment ja no ho recordava, doncs aquest era el Museu de l'Empordà, va tenir vida i als anys 90, en època de l'alcalde Lorca, amb un projecte dels serveis tècnics municipals, de l'Enric Fita i companyia, es va doblar la seva superfície. Van adquirir finques al llarg del carrer Enginyers. I l'edifici va créixer amb un llenguatge que jo en aquest moment no m'hi sento gens còmode, però que en aquells anys 90 era un esforç d'intentar trobar el lloc en el món del postmodernisme i a les ciutats històriques. Aquí a prop hi havia una altra manera d'enfocar-ho, que era l'obra d'en Carles Teixidor, que vaig passar l'altre dia del que era Can Berta. No era inevitable venir amb aquell llenguatge, però era una opció que no era única de Figueres. El postmodernisme amb aquestes formalitzacions figuratives estava molt escampat. En tot cas, aquest projecte va intentar resoldre molt a la menuda un tema, que ho explico, no és ociós, el tema de l'accessibilitat. Va introduir una microrampa en aquesta ampliació, perquè el projecte original, com tots els projectes que se precien, que deien abans, doncs estava aixecat sobre una plataforma. Tenia els escalons aquells que l'altre dia dèieu de rigor, els 5, o en aquest cas una mica més perquè era un equipament públic i perquè tenia un soterrani que tenia un ús. En tot cas, aquí va introduir una petita rampa, però no la rampa com de darrere. Això què va portar? El 2004, quan es va constituir un consorci al Consell Comarcal i a l'Ajuntament de Figueres, l'arquitecte del Consell Comarcal, la Trini Bonaterra, que era la filla d'en Jano, que el que havia fet el projecte de l'edifici, i jo, com a arquitecte municipal, vam fer un avantprojecte. I com que era el 2004 i no teníem límits tots, nosaltres tampoc, ens vam passar de rosca. I aquell projecte va quedar en avantprojecte i al calaix. Aquell projecte què pretenia? Pretenia el que expliquen els croquis. El de la dreta és una altra cosa, ja us ho explicaré. És el de l'esquerra. Pretenia el dels croquis del mig. Pretenia que aquesta plataforma en què s'aixeca l'edifici fos directament un balcó sobre la Rambla i que de la Rambla entressis per tots els vanos, per tots els pòrtics, en aquest nivell que ja tenia l'edifici, sense manipular-lo. Com resolíem l'accessibilitat? Fent que aquella microrampa funcional i humil del projecte del 90 es convertís en una rampa com projectes de molta més volada que aquest. I a la vegada fèiem una altra cosa, que és que fèiem que l'escala nova anés de dalt a baix per la crugia de façana, de manera que contínuament, mentre canviaves de plantes, tenies un museu a l'aire lliure que era la Rambla, que era la placeta baixa a la Rambla. Cap a sud
tenies la Rambla i cap a nord tenies les sales del museu. Aquest projecte ja us he dit que va quedar enterrat. El 2017, des d'una altra perspectiva, no vinguent des de l'àrea d'obres, sinó vinguent des de la museografia, des del propi museu, l'equip de la Sílvia Mosquera i en Pep Canaleta, treballant sobre l'adequació de l'espai, es van arribar a plantejar, o van arribar a fer un estudi sobre si no valdria la pena que ja definitivament, com que havia fracassat aquesta ambició d'obrir-se la Rambla en potència, no valdria la pena assumir que l'entrada del museu, fer-la bé, ja fos la del carrer Enginyers i posant allà ja totes les solucions. Per sort, aquest projecte no va tirar endavant, tot i que el vam informar favorablement i el vam enviar a Cultura i Patrimoni. Jo crec que hauria estat un error brutal. Per sort tampoc va tirar endavant el nostre del 2004, que jo no el veig tan error, però sí desmesurat. En qualsevol cas, tot això que us deia es resumeix aquí. Quan estàvem fent les obres, que ja ho veureu, per sort no va prendre mal ningú, va caure una de les pedres del frontal aquest que diu Museu de l'Empordà. I darrere de la pedra que va caure, que diu Museu de l'Empordà, amb una pedra, amb unes lletres d'una mica més de categoria, més emfàtiques, més romanes, diu Museo de l'Empordà. Una lletra sobre l'altra, va caure una, vam arrencar les altres, i aquesta és la història dels equipaments, que per això jo deia, noves virtuts sobre vicis antics, em sembla que és comú a tots aquests. Aquesta imatge que he posat té a veure amb el que us deia d'aquest migdia. Aquest migdia hem anat a fer una visita d'inspecció amb una obra industrial d'entramp a la carretera de Girona, als magatzems de construcció Oliveres, que estan fent sobre el que era la Suca, i hem vist que era una obra que porta un arquitecte de Banyoles, que es diu Xavier Cornejo, que era una obra d'una categoria molt important que valdria la pena que veiéssim. I aleshores ens hem conjurat amb en Xavier i hem dit, és que em sembla que el tema de l'arquitectura industrial, de la gran escala, perquè no sembli que és que només ens interessa el patrimoni, l'antigualla i tal, l'arquitectura industrial, de gran escala o de petita escala, és una cosa que tocaria parlar en el futur. Per tant, si passeu per la Suca, fixeu-s'hi, val la pena, però és que tenim la rehabilitació dels bombers de Feu i Godoy aquí, al costat del Molí de l'Anguila, però tenim la construcció prefabricada de l'Escola del Parc de les Aigues dels germans Vilanova i tenim un cremador magatzem en el cementiri de Figueres de la Carme Riu, que està acabat de fer en aquesta mateixa tongada. Ara, a continuació, amb aquests mateixos tres temes, les seves intervencions com a arquitectes. La Rosa Collell, de l'Escola d'Arquitectura, en surt el 2006, del 2003 al 2004 amb un Erasmus havia fet paisatgisme a l'Escola de Versalles, a l'Escola Nacional Superior de Paisatgisme de Versalles, i del 2004 al 2011, tornant d'allà, va estar col·laborant amb el despatx de Febrer i Torres. Amb aquest despatx va fer directora de projecte i directora d'obra a dos centres penitenciaris, el de Lledoners i també el de Figueres, el de Puig de les Basses. I des del 2007 té un despatx, Illan i Collell, arquitectes. Ha estat seleccionada als Premis de Girona, no sé si en més d'una ocasió, però en tot cas l'última en el restaurant Antaviana, de feliç memòria, i lamentablement en aquests moments tancat, que m'explicava abans que havia començat el projecte el 2008 i que recordàvem que els premis devien ser el 2011-2012. A continuació, la Mercè Oriol, que necessita menys presentació perquè l'hem presentat ja en la sessió, a la segona sessió, en què va amb l'Eugènia Poch Gardella va explicar el projecte del carrer Junquera 3133, però que recordem que és sortida de l'Escola d'Arquitectura l'any 2008, que va col·laborar d'estudiant i els primers anys d'arquitecte amb l'arquitecte Jaume Torrent, i de fet aquest projecte té a veure també amb aquesta herència, i que des de fa anys ja té un despatx propi i amb molt recorregut, tant en urbanisme com en arquitectura. I finalment,
el més jove de titulació, sortit tot just de l'ETSAP el 2019, o sigui, és del forn calent, encara en Jordi. En Jordi... Parlem només de la titulació. En Jordi Pigem de Palol, que a part de que és arquitecte, això que diguem, des del 2009, treballa amb la Marta Matamala Teixidor des de fa molts anys i tots dos van fer la graduació en Arts Aplicades i Oficis Artístics a l'Escola de Vic, que en van sortir el 95. És de destacar que en Jordi abans havia fet el grau de fusteria d'FP, de fusteria Banyoles, i enllaçant amb coses que tenen a veure amb la tradició familiar i el taller de fuster del pare i suposo que de més enrere. També, com la Rosa, va ser seleccionat al Premis pràcticament el mateix any per la pastisseria Fàbrega, l'11-12, i recordem que uns quants anys abans, ben bé una dècada abans, que no era arquitecte, potser ni tan sols, no devies haver començat, al voltant del 99-2000, ja va tenir seleccionat en els premis una obra aquí al costat mateix, que ja està desapareguda, que era l'estudi del fotògraf Oliva. Em sembla que... Rosa? Sí, no? En Joan ha fet una molt bona presentació ja de tot l'edifici de lo que ara és la DO Empordà, però ho repetirem ho posem en context per començar a explicar el projecte que nosaltres vam fer. El projecte original que explicàvem és del 1966 i, com veieu, era un edifici que tenia 5 cilindres de diferents diàmetres i alçades que es maclaven entre si i que anaven acompanyats d'aquest volum troncocònic que era la claraboia i d'una làmina d'aigua amb jardinera al voltant. Era un edifici que es va decidir col·locar, com us he explicat, en aquest punt molt clau que era el punt de bifurcació entre la carretera que anava de França a Barcelona i la bifurcació cap a tota la Costa Brava. Aleshores es va decidir que era una ubicació excel·lent per ubicar des de l'oficina de turismo, no, com era? El Ministerio de Información y Turismo espanyol, aquest edifici en aquest punt, en uns terrenys que eren cedits per l'Ajuntament. L'edifici original, doncs, en projecte, com veieu, tenia aquestes cobertes en forma de calze que contenien aquestes jardineres tot vol, que jo crec que aquestes jardineres no s'han arribat a construir mai, veritat? Aquella foto aèria que hem ensenyat del llibre d'en Bernils ja no hi són. No tenim constància de que s'hagin arribat a construir mai. Però sorprenentment, per ser un projecte de l'any 66, està molt ben documentat i molt ben explicat, amb molts de detalls constructius, cosa que tampoc era tan habitual en l'època. Parla d'uns grans voladius de les cobertes, que són uns voladius de 80 centímetres, però que al final volien ressaltar aquesta forma i llavors tallaven tota la coberta del cos que la suportava amb tota una finestra horitzontal per separar un element de l'altre. Més endavant, jo, Joan, no sé quin any. Tu saps a quin any? No me'n recordo. És als anys 90, també és un projecte dels serveis tècnics de l'Enric Fita, però no sé l'any. Val. Va traslladar l'oficina municipal de turisme i... D'acord. Es va decidir ampliar el projecte original amb aquest altre volum i aquest altre d'aquí, 2 cilindres més que continuaven jugant amb aquesta diferència de diàmetres i alçades i es volien maclar també amb l'edifici original. El que passa que tot aquest concepte tan net... Perdó. Aquí. Tot aquest concepte tan clar que volia deixar en origen el projecte d'aquestes finestres tallant tot el mur de la coberta, en aquest últim cilindre que s'afegeix aquí, no sabem ben bé per què, no es va seguir aquesta línia. I
Bé, es veu que és una cosa que d'entrada sobta molt i distorsiona una mica aquella imatge, aquella potència que es volia deixar clara en entrada. Quan van fer aquesta ampliació van aprofitar per reordenar l'interior d'una forma una mica curiosa, perquè aquests dos volums es van posar una cota més alta que la resta, es van generar uns escalons aquí i un pas a través del cos de banys per anar de tota aquesta zona que es volia deixar d'entrada i atenció al públic a tota aquesta altra zona més de servei d'aquí darrere. Però de que sigui una zona de servei a que hagis de passar a través dels serveis, diguem, hi pot haver una mica de marge, al meu entendre. Va ser el 2015, quan ja amb aquesta ampliació feta es va fer tot el projecte de viari que us ha explicat en Joan i es va decidir deixar aquest edifici enmig de la rotonda. No deixa de ser una cosa curiosa perquè és un edifici que és singular per la seva condició circular i es decideix aïllar enmig d'una rotonda. Aquest edifici llavors va quedar en desús, no sé quin any es va tancar l'oficina de turisme aquí, però va quedar en desús bastants anys. Ja quan es va fer aquest projecte de vialitat ja no s'utilitzava i llavors anys després, el 2018, va ser quan va néixer la gran oportunitat perquè la Déu Empordà, que estava emplaçada en un local a l'Avinguda Marinyan, es va posar en contacte amb l'Ajuntament de Figueres i els hi va manifestar la seva voluntat de canviar d'ubicació al seu local. I jo segur que tu ens ho podries explicar molt millor, Joan, però jo no sé de qui va sortir la idea, però els hi va proposar d'utilitzar aquest edifici, que és un edifici que arquitectònicament pot tenir un valor que, tots en podem tenir la nostra opinió, diguem, però que singular ho és, i per ubicar-hi una entitat també molt especial com és la Déu Empordà per casa nostra, podria ser un molt bon emplaçament. Ells hi van accedir. Com dius, ho va portar molt directament en Jordi Ricart. Sí, Sí. Com sigui, la DEO se'ls va proposar això a la DEO, des dels serveis tècnics de l'Ajuntament, amb el mateix Joan i en Jordi Ricart van elaborar un avantprojecte per veure com podia encaixar l'emplaçament d'aquesta entitat en aquest edifici. Sembla que va encaixar i llavors, com que l'Ajuntament va carregadíssim de feina, van decidir externalitzar el projecte i aquí va ser on vam entrar nosaltres, que agraïm molt aquest encàrrec, que ens va fer una especial il·lusió perquè actuar en un edifici singular com és aquest, en una ciutat que és la meva, doncs fa especial il·lusió. Nosaltres vam començar a estudiar el projecte, ho veieu en base a l'avantprojecte d'en Joan i en Jordi Ricart, i vam recollir molt les idees que se'ns proposava i que de fet són les que ja s'havien parlat amb la DEO i els vam intentar continuar desenvolupant en el projecte. La idea era que es conservés una mica aquesta idea de que tot l'espai d'accés al públic continués tinguent accés per al volum original d'entrada a l'edifici i que el primer cilindre i el més gran de tots original, que és el que té tota una cúpula feta amb resilla ceràmica deixada de vista, és una mica l'espai més noble, es deixés per la zona pública i que en tots els volums de darrere hi hagués aquesta zona més de treball, més interna de la DEO. Aleshores, s'havia de generar un nou accés en aquest volum posterior per donar entrada a tot el... Ho explicarem més bé sobre la planta, potser. A tota la zona de servei de l'edifici. Aleshores, aquest era una mica el repte d'intentar significar més aquest volum posterior perquè tota l'entrada que s'entenia que peatonalment es faria a través d'aquest punt de la rotonda perquè cap a l'oest és on tenim tota la zona d'aparcament, des d'on s'accedeix, doncs se signifiqués que la nova entrada a l'edifici es faria per aquest punt.
Aquí va ser doncs, on vam recollir també la idea de l'avantprojecte, que passava per embolcallar una mica aquest volum, per significar-lo i per tapar una mica o per no deixar de ressaltar aquesta diferència tan enorme que tenia amb la resta d'aquestes finestres col·locades a mitja alçada en aquesta façana que no s'acabaven d'entendre. En aquest punt ens va semblar que introduir les lames de fusta com a revestiment d'aquest volum, amb la idea de la fusta en relació amb el vi eren dos conceptes que lligaven i que harmonitzaven entre si, doncs podia ser una bona idea. I en origen crec que, no m'ho he mirat en detall, crec que no ho han arribat a fer finalment. S'ha deixat tota una jardinera perimetral entre la façana i aquest revestiment de fusta per poder-hi plantar tota una sèrie de parres o ceps que poguessin trepar i acabar d'embolcallar aquest nou accés. On vam veure clarament les possibilitats de millora que teníem amb el projecte van ser això, d'una banda en aquest volum de darrere i de l'altra en el volum de l'accés, en el volum original de l'accés, perquè originalment en aquest volum s'entrava per dos accessos laterals, una porta aquí i simètrica en el seu costat, i tot això era un tancament vidriat a través del qual no es podia entrar. En algun moment, quan es va decidir que l'edifici havia de ser accessible normal, van generar tota una rampa que van implementar fins al centre d'aquest volum i van canviar la porta de situació i la van posar aquí al mig i la van pintar de blau perquè es veiés bé, aquest nou canvi. Ens semblava que això s'havia de recuperar a l'estat original, també crec que, Joan, tu vas apretar fort per aquí, perquè nosaltres d'entrada teníem algunes altres idees per aquesta entrada, però s'havia de recuperar aquest estat original. L'altra cosa que vam veure que ens hagués agradat recuperar és que els murs de l'edifici original eren de formigó, amb un encofrat de llistons de fusta de formigó molt petits, molt bonics. Ens hagués agradat molt, i així ho vam deixar veure en els renders, poder sorrejar tota aquesta pintura que hi havia i deixar aquest formigó vist, que també ens semblava que, en consonància amb el vi, era un concepte que podia lligar-hi bé. Al final era una obra amb un pressupost molt reduït i vam haver de renunciar a certs conceptes perquè el pressupost no donava per més. L'altra cosa que vam veure que tenia l'edifici era el paviment original, era un mosaic hexagonal que ens hagués agradat recuperar, però resulta que aquesta rajola ceràmica que hi van posar per sobre en el seu dia estava enganxada amb un ciment cola potentíssim i era totalment impossible treure'l sense malmetre el paviment original, així que hi vam haver de renunciar. La proposta de distribució la vam organitzar en aquest sentit. Vam plantejar aquesta rampa, vam treure aquesta rampa que originalment estava just posada aquí davant i vam proposar arrencar-la des del lateral i que ens portés fins a aquesta primera porta, fent així l'accés accessible i recuperant totes les filades d'esglaonat que per sort vam poder retirar la rampa i recuperar-lo perquè estava allà sota intacte, i vam poder deixar tot aquest graonat vist com estava d'origen. En aquest volum, que com us comentava és la sala més noble perquè en secció es veu, és l'únic que no té fals sostre i que deixa veure tota la cúpula amb un acabat de resilla ceràmica, i seguint una mica la idea també original de l'edifici es va decidir deixar aquesta sala on poder fer les conferències, cates de vins i tots els edicles on caten el vi, la claraboia vista, i llavors a partir d'aquí, per també fer l'edifici accessible en aquesta part posterior, vam introduir una rampa desmuntant aquells escalons que hi havia, arrencant en aquest punt d'aquí i portant-la fins a aquest espai on aquí és la zona de treball de la gent que diàriament treballen aquí. Una sala de reunions en aquest altre volum d'aquí, un despatx més privat en aquest d'aquí i deixant aquest cos cec central com a espai de magatzem. En planta aquesta és la intervenció que es va fer.
en el SAT, bé, treballar un projecte així i intentar ensenyar els alçats d'un projecte així, sort que ara tenim les 3 dimensions i ho podem dibuixar tot en 3 dimensions, perquè en el seu dia jo crec que ho devien tenir bastant més complicat per poder-se explicar com volien. Bé, la idea, doncs, ja us he explicat una mica, va ser agafar aquest cos posterior, els 2 cossos posteriors afegits a posteriori, pintar-los d'un altre color, ressaltar-los d'una altra manera, forrar aquest que ens distorsionava les seves finestres i generar amb una paret i un voladís de formigó una protecció per aquesta nova entrada que alhora ens permetia ressaltar-la i fer-la més notòria. L'altra obra de dimensió més important que vam haver de fer va ser ampliar les finestres aquestes, perquè com que aquí es generava la nova zona de treball, realment el volum, l'espai era fosc, no era gaire amable per imaginar una persona treballant 8 hores aquí dintre, i es va decidir ampliar totes aquestes finestres. Vam tenir les nostres complicacions, perquè hi havia uns pilarets metàl·lics que vam haver d'allargar, apoyar sobre un mur que al final era de totxana, no de jero, aquestes coses que ens anem trobant quan rehabilitem edificis i que quan tenim un pressupost tan ajustat solen ser un hàndicap. Si te'n recordes tu el pressupost, perquè no us ho creureu, és que és... 200.000 euros. I no vam passar ni un euro dels 200.000 euros. Al final són exercicis que són molt interessants perquè has d'intentar treure el màxim profit gastant el mínim. Vam tenir molt mala sort amb el constructor, això també és veritat, si haguéssim tingut un bon constructor crec que haguéssim pogut fer molt més bona feina amb 200.000 euros, però al final els projectes per l'administració, amb les propostes a la baixa, corren riscos i s'assumeixen riscos que llavors a l'obra es pateixen de valent, perquè més ens van abandonar l'obra i havíem de començar, la van deixar, van renunciar... Va ser tot un procés com molt llarg i dificultós. Aquí us he portat una mica el detall constructiu d'aquest revestiment que vam fer en aquest volum. Vam desmuntar aquest dintell d'aquestes finestres i vam introduir un cèrcol de formigó i a partir d'aquí vam arrencar aquest voladiu que neix a un punt zero i es va fent gran fins a recollir tota la zona de l'entrada i llavors aquestes lames de fusta, que en principi havien de ser de Bet Douglas, han acabat amb un pi, amb un tractament que espero que passi bé els anys, i unes platines metàl·liques. Vam decidir, sobretot, que no estessin en contacte amb el terra per intentar preservar-los en el seu punt més feble. Vam idear aquestes platines amb 2 espàrrecs que vam clavar en la solera de formigó de tot volt de l'edifici i collades amb 4 cargols. Vam subjectar aquesta fusta que té una ranura, aquí és una foto una mica fosca, no es veu, té una ranura en aquest punt i vam clavar la platina i la vam subjectar així i llavors en el SAT vam posar uns anells ceràmics metàl·lics que lligaven totes les lames per intentar que mai se'ns acabessin deformant en alçada, cosa que de moment es manté dignament. Aquest és una mica el procés de quan vam començar a muntar-ho i com vam aprofitar, com us deia abans, de tallar tota aquesta solera que arribava en contacte amb l'edifici per deixar-hi tot aquest espai ajardinat perquè s'hi pogués plantar i perquè aquí pogués créixer un verd que acabés d'embolcallar tot aquest edifici. Això és quan vam desfer aquesta rampa que hi havia aquí, com va aparèixer tot els esgraons que hi havia originals i vam marcar aquesta nova perquè arribés només just en aquest punt d'aquí. I llavors, per últim, l'última cosa que vam haver de fer,
en la línia del pressupost ajustat no era només per part de l'Ajuntament, el pressupost ajustat també ho era per part de l'ADO, aleshores ens van demanar que anéssim al seu local, féssim un aixecament de tots els mobles que tenien perquè els havien d'aprofitar i perquè no tenien diners per comprar tot de mobiliari nou per ubicar aquí. Aleshores vam fer un exercici en el qual en vermell hi ha els mobles que venien del local de l'Avinguda Marinyan, en blau a les dues taules, només hi ha dues taules que es van comprar de nou, que es van comprar de nou per part seva, i en verd el mobiliari que nosaltres vam construir en obra in situ, fent macles del tipus que aprofitàvem els seus bucs per posar un taulell a sobre i llavors fer tot el mostrador i treballant en detall tot això. I llavors els edicles es diuen? Sí. Del vi per fer tots els tastos, que també va ser un motiu de gran discussió si s'havien de col·locar arran de paret, si s'havien de centrar l'espai, com s'havia d'organitzar això, però finalment estan col·locats així i són aquests elements d'aquí. Aquesta és la sala que us comentava, amb la cúpula vista, tot aquest espai d'office col·locat de manera circular aquí, els edicles en aquest punt, i el paviment que no us he explicat, però al final, recollint la idea del paviment original, que és la que ens havia agradat, vam proposar posar-hi un paviment igualment hexagonal perquè trobàvem que era la millor manera de poder arribar a unes parets circulars que el recollien. Bé, i amb aquesta intervenció de les portes d'entrada, aquestes que no sé si recordeu que hi havia, que eren una espècie de manusses terribles, amb uns perfils terribles, tot el que se l'havia maltractat molt durant els anys en aquest edifici. Quan vam arribar i vam veure el seu estat interior, era una cosa feta de pedaços. Al final ens vam dedicar a intentar netejar-lo, simplificar-lo, minimitzar tots els elements que hi havia i actuar en les instal·lacions perquè poguéssim generar un espai confortable perquè es pogués treballar aquí. Vam canviar també, totes les fusteries les vam deixar, les vam recuperar totes i ens vam limitar a canviar els vidres, que eren uns vidres simples per uns vidres amb càmera d'aire per aconseguir aquest confort. Us explico una anècdota per acabar. Hi va haver un moment, si ho teniu en compte, els comptadors estan posats aquí, enganxats a la façana, i vam haver de fer tot un sistema de poder obrir aquestes lames amb unes portes per poder accedir als comptadors. Quan estàvem en obra, el projecte original nostre era així. Quan estàvem en obra ens vam adonar que això era una cosa una mica complexa i que haver de fer aquests mecanismes i que no teníem diners per articular tot això, i vam dir, per què no ens simplifiquem, ubiquem aquests comptadors aquí fora en un volum extern que a més ens servirà com a tòtem. Aquí podran posar un bon rètol de DO Empordà, és just al punt per on s'arriba de la carretera d'Olot. Hauria sigut un para-xocs fantàstic, però malauradament va venir el senyor de Foment i ens va dir que això no ho podíem fer perquè no teníem la distància suficient a carretera, que s'havia de preservar precisament per si mai un cotxe se sortia de la via. Bueno, ja està, ara ja està reparat, no? Avui està reparat. Avui està reparat. Però ha tardat molt, a mi particularment em feia un mal veure allò tant... No sé si tots esteu al cas, es va enclastar un cotxe contra l'edifici justament en l'armari darrere de Exacte, aquí. No en aquest, sinó en el... Sí, però aquest parapeto estava col·locat just davant, Bueno, ja està. Fins aquí, coses d'aquestes, casualitats de la vida. Gràcies. Em fa molta il·lusió participar en aquesta última jornada i poder-vos explicar l'edifici del Royal. He mirat de comprimir al màxim la informació perquè veureu que té història i com ja ha adelantat una mica en Joan, aquest projecte el va començar en Jaume Torrent, jo el vaig acabar, sempre en col·laboració tant amb aquesta obra com amb d'altres que fem. I anem per començar. Doncs és un edifici que està situat al centre de Figueres, fa xamfrà amb la Rambla i el carrer Sant Pau i té una tercera façana en el carrer Fort Nou. Va ser construït l'any 1820, primer de planta baixa i 2 plantes pis, i després va tenir una remunta.
Lògicament està dintre del Pla Especial de Protecció del Centre Històric, on s'hi defineixen els elements impropis, es marquen els eixos que hauria de tenir i l'alçada. Per posar-vos una mica en antecedents, el 2003, que ja t'has dit perquè farà 20 anys d'això, he hagut de remuntar molt, els propietaris de l'edifici van encarregar a en Jaume Torrent que rehabilités l'edifici com a ús d'edifici d'habitatge plurifamiliar. Lògicament es va fer l'aixecament, es va fer l'estudi de patologies, que a l'Eugènia, que no la veig, a l'Eugènia i a mi ens va anar molt i molt bé per l'assignatura de construcció de la carrera, ens va anar perfecte. I es va fer el projecte bàsic executiu i es van començar les obres. Quan ja estava pràcticament executada tota l'estructura, excepte el reforç de la planta baixa, és quan jo entro com a directora d'obra. Aquí es va fer, com es pot veure tant en planta com a les fotos, el reforç de les voltes que hi havia i part de forjat col·laborant. Tot això es va haver d'executar en un mes concret, perquè clar, el local estava llogat com a bar, encara estava en ús, i vam haver de pactar amb el llogater quan podríem fer-ho, quin era el millor moment per a ell, per afectar-lo el mínim possible. I va ser el desembre del 2015. Per tant, els paletes no van poder fer vacances a Nadal i jo tampoc. Però vam poder realment complir els terminis que tocaven. Aquesta obra va estar uns mesos parada, així amb l'estructura, i a mitjans del 2016 els propietaris em truquen i em comenten que volen canviar-li l'ús que havíem pensat destinar-li i convertir-lo en la seva seu de les oficines centrals. Per tant, vam haver de fer una altra vegada l'aixecament amb el que hi havia executat en aquell moment, tinguent en compte les parets de càrrega, l'escala existent, el forat de l'ascensor s'havia previst per a aquests habitatges plurifamiliars. I tinguent en compte aquestes premisses que comentàvem, vam distribuir les oficines d'una manera senzilla, segons les necessitats. I una de les coses que volíem tenir molt en ment, i que era important, era recuperar, dintre de la possibilitat, tots els elements arquitectònics i la pròpia història de l'edifici. També es volia donar molta transparència, perquè clar, estem parlant d'un edifici de parets de càrrega, normalment ara estem habituats a veure les oficines molt obertes, llavors volíem intentar recuperar aquesta transparència i que tingués calidesa. Llavors vam combinar molt la fusta amb el vidre, la fusta amb el paviment del mosaic hidràulic, com aquí tots aquests mosaics són realment de l'edifici que vam poder recuperar. També havíem de buscar el confort acústic, llavors vam jugar amb les lames de feltre i també integrant la il·luminació dintre d'aquestes lames. On hi havia voltes, com és en el cas de la recepció, doncs lògicament els vam mantenir. Clar, aquest projecte el que vam haver de fer és estudiar-lo amb molt de detall, estudiant cada sala, on volíem el paviment, en quin replanteig fèiem, el fals sostre, també quina part era fixa on cabia les instal·lacions, quina part era de lames, com fèiem les entregues del paviment del mosaic hidràulic amb la fusta, el despiece si era de l'escala, doncs de la pedra de Sant Vicenç. Recordo quan vaig haver d'anar al magatzem del Paleta d'en Pere Miquel a mirar tots els paviments de mosaic hidràulics, quins hi havia, quina quantitat, per poder distribuir i dissenyar les catifes en el qual estarien en aquests despatxos i que quadrés absolutament tot. Vam haver de fer un codi en els plànols. Cada mosaic tenia un codi i un color per saber exactament on era i quina sanefa feia. I arribem a l'escala. Aquest projecte no podia ser menys com els que van explicar a les altres sessions, en Pep i la Misse, que ens trobem una entrada en què hi ha aquells 4 o 5 escalons fins a arribar en el nucli vertical. Aquest no podia ser menys. En el projecte original, que ja es veu la sobreposició en la planta d'allà, ja tenia en compte de fer l'escala més estreta per poder arribar a l'ascensor. El que passa que aquí ens trobem que és un edifici d'oficines en el qual no podia haver-hi cap graó. Llavors, com veieu en la foto del portal, tenia aquest escaló amb una porta magnífica de ferro amb el gall.
i vam haver de rebaixar per complir código técnico, en aquells moments havíem de complir código técnico, amb la bona feina també del Ferrer d'en Messes, que van poder restaurar el portal tal com era, allargant aquests centímetres de l'escaló i que no es perdés aquesta imatge que tenia. I si a més us fixeu, vam poder recuperar la volta. Quan vam entrar en aquest edifici, aquí hi ha una paret, de veí tenim el fotògraf en Torner, que ocupa fins aquí, o sigui, no sé com van vendre les particions, però ocupa fins aquí. I clar, en Jaume i jo veiem molt interessant de poder recuperar la volta i l'essència que havia tingut aquesta entrada. Llavors, gratant i investigant, vam veure que sí que podíem fer-ho només a la part de dalt. I almenys així, visualment, vam aconseguir la volta. Gratant pensaven que trobaríem un gerro ple de monedes d'or, però tampoc va ser el cas. Hauria estat bé. Per posar més complexitat a l'escala, la seva oficina havia de ser sectoritzada, amb pressurització. Llavors vam haver de muntar totes les màquines a dalt, buscar on baixàvem els tubs per poder donar aquesta pressió de l'aire. I a la part de dalt de tot, a més, van col·locar plaques fotovoltaiques, que ja ho teníem previst des de bon principi. És un edifici que també va buscar una mica l'eficiència energètica. Les premisses eren la recuperació arquitectònica, el valor històric, la calidesa, el confort i també una mica això de la sostenibilitat. El tema de la climatització, també per aquest confort amb els treballadors, es va fer amb un sistema d'aigua-aire, en el qual tots els tubs, aquí no es veu gaire, però estan marcats els tubs, els que són aigua freda i aigua calenta. Llavors, això vol dir que un despatx pot tenir la calefacció i el despatx al costat l'aire condicionat. Això realment va molt bé. I tornant a l'escala que no he comentat abans, l'escala que originàriament és així i que s'ha mantingut amb els barrots, amb el seu dibuix i la barana de fusta, doncs l'entrada també li van voler donar la mateixa imatge, que es veiés l'entrada com hauria de ser. I ja anem a la façana. A la part de dalt es veu l'estat inicial, la part de baix com ha quedat executat. Compositivament, el que vam fer és ordenar algunes obertures perquè tinguéssim els eixos que ens havia marcat el planejament. Vam reproduir algunes obertures que ens semblava que era interessant perquè acabés de quedar bé aquesta façana. També vam fer una cornisa a dalt de tot per donar-li un acabament en aquesta remunta que no tenia. I l'acabat és fet amb estucat de morter de calç i vam reproduir tots els angelets. Aquí hi ha diferents angelets en origen, cada un amb el seu escut diferent. Llavors aquí hi ha tota una feina al darrere. A través de la bastida es van fer unes fotos en vertical, es van prendre mides, es va fer una plantilla a escala 1:1 i el pintor en Paulí, que ens va fer una mostra dintre de l'edifici per veure com quedaria, ens va ensenyar com es feia l'esgrafiat i després la pintura del color aquest verd fosc. Al buscar informació va saber el vídeo i em va semblar que era interessant posar-lo, per veure l'esgrafiat com es fa. I ja ens anem a la planta baixa, que en Joan ja ha comentat que l'any 2013 és quan es van declarar BCIL tot d'elements ornamentals a la planta baixa. Llavors nosaltres quan vam fer l'aixecament no només vam fer el que és l'espai, el que estem habituats els arquitectes, sinó que vam haver d'anar mirant cada element en quin estat estava. Ens vam trobar que algun element que estava catalogat, com és allà hi ha un asterisc, en aquell portal d'allà, aquell cancell ja no hi era, llavors era impossible recuperar-lo perquè havia desaparegut i per tant ho vam documentar com a tal, com per exemple que estava catalogat totes les rajoles de darrere el bar. Quan va marxar el llogater, resulta que ens vam trobar que ho havia desmuntat. Llavors, clar, i la nevera, que he vist que ens van també tenir les fotos de la nevera, en realitat és propietari de l'arrendatari, en la qual el llogater va comentar que se la volien portar, tot i així encara està en el local, que vaig anar-hi l'altre dia i encara hi és. Doncs, en vist de l'aixecament de tot això i la propietat, aprofitant que el 2017 marxa el llogater, ens comenta que vol sanejar-ho, que vol sanejar tot aquest local. Doncs els plantejos que fa el projecte és, per una banda, hi havia un entresòl a la part de darrere, que dona al carrer Fort Nou, en el qual desvirtuava molt l'altura que havia tingut al seu dia aquest local.
llavors s'opta per enderrocar-lo. I a més aquí, que hi havia una paret, que és aquella d'allà, ja s'intuïa des de baix que hi hauria una arcada. I sí, a la mesura que vam anar traient les parets, va aparèixer l'arcada i la vam poder recuperar. El projecte, a més, volia donar molta més llum a la part de darrere del local i va decidir obrir unes obertures molt més grans en el carrer. I hi ha un petit soterrani que el forjat era de fusta, que estava en molt mal estat i el vam haver d'enderrocar. I si anem a façana, ens trobàvem que l'estat inicial de la façana, el que és la part de planta baixa, teníem aquestes obertures així, però a través de fotos històriques que ja en Joan l'ha ensenyat, que són de l'any 36-39, de la guerra, hi ha tot un plafonat de fusta, que encara, en el seu moment quan vam anar-hi, encara hi havia algun reducte d'aquests dibuixos, aquestes sanefes de la fusta. Llavors, el projecte no només es va quedar en sanejar, sinó que va voler ser molt més ambiciós i van voler recuperar totes aquestes fusteries modernistes. A través de fotos, perquè no hi havia plànols, van fer recerca, però no hi havia absolutament plànols, llavors, a través d'aquestes fotos antigues, van fer una interpretació i vam dibuixar tot el que és la forma, els detalls de les flors, tots els encaixos, que es va fer tant a mà, a escala 1:1, per poder explicar el fuster com ho volíem, com també amb AutoCAD. Aquí també la bona feina del fuster d'encana, perquè no tothom entén que pot arribar a fer tots aquests dibuixos i aconseguir recuperar la visió que havia tingut al seu dia l'edifici. I per acabar, doncs, com ja s'ha dit en altres sessions, tots els agents són molt importants, des del promotor en què vulguin invertir-hi en la ciutat de Figueres perquè hi creu en la ciutat i també té aquesta sensibilitat de voler recuperar els elements arquitectònics històrics, passant per tots els industrials que han de tenir molt bona mà, i també volia mencionar l'aparellador en Xavi Pujol, que també va fer molt bona feina. I tot aquest treball i esforç, que ho he intentat comprimir-ho moltíssim, s'ha fet per retornar a l'edifici la imatge que es mereix. O sigui, aquí veiem l'estat inicial i com és, això es va fer fa 2 dies, aquesta foto, com ha quedat ara. Moltíssimes gràcies per l'atenció i en especial a la Sara Palmada, que m'ha ajudat a fer el muntatge. Bueno, bona tarda. Jo no m'agrada gaire parlar en públic. Elles ho han fet molt bé i aquest contrast encara serà exagerat, el poc que m'agrada a mi i el malament que ho faig. Però, entre altres coses, si hagués vingut a les sessions, que no he pogut, hagués vist una mica el to i veig que, a més, jo aniré per feina perquè em sembla que és a imatge per pantalla i serà més fàcil. L'altra cosa és que aquesta feina és una feina que vam fer el 2013, per qui no ho sàpiga, és una pastisseria per la família Fàbrega, que estan situats en una finca que travessa del carrer Nou a Puigpujades i és tota aquesta planta baixa on s'hi troba el negoci familiar. Les plantes de dalt són habitatges de la família, el qual comparteixen una miqueta el sentit aquest de la històrica carrera botiga que tant ens agrada i que és una llàstima que s'hagi perdut, però ells mantenen encara una miqueta aquest esperit, perquè de tota la planta baixa està coberta i és obrador, tret de l'inici, que és el lloc on, evidentment, hi ha la botiga, que és el lloc on entra en contacte amb la ciutat. Aquest és una mica, aquí seria el carrer Nou, i aquest és una mica l'estat actual, que és el que ens vam trobar, que ja es veu que la façana comparteix l'accés a les vivendes i l'accés a la botiga. D'aquí explico una miqueta aquesta arcada tan alta, alhora tan baixa, perquè resulta que hi ha una persiana metàl·lica que ha de mantenir el pas i aquest pas ha de quedar a dalt quan està plegada.
Llavors nosaltres vam intentar convèncer-los de canviar-ho i també al final hi havia algun límit. No? Aquí es veu el que era pròpiament la botiga i aquí la rerebotiga. Aquí hi havia una porta oberta per on quan entraves sempre estava oberta perquè és el que té la rerebotiga, que has d'estar al cas, no? Però alhora també és un defecte per part nostra quan entrem veure la botiga i al fons la veritat de la situació. No? Quan vam entrar era aquesta, la Can Fàbrica. Can Fàbrica feien reformes cada 40 anys, als anys 40 en va fer una Pelayo Martínez, que encara es conserva un fanalet i uns mobles molt bonics que no vam gosar utilitzar, i als anys 80 en Quera va fer aquesta reforma i això és el que ens vam trobar nosaltres. No? Nosaltres, aquí, sempre que ens encarreguen una feina, com a tots nosaltres, vaja, anem a veure on podem treure suc d'algo, no? I vam entrar aquí i, ostres, el primer que ens va frapar, i és veritat, és que a mesura dels anys van anar acumulant neveres, congeladors, més congeladors, totes amb el seu motor propi, i això fotia un guirigall estupendo, perquè la gent havia de cridar «Què dius que vols?» i no se n'adonaven i s'havien acostumat a aquell so. I tot i que els sons no sumen, però ve un moment que les diferències, això fa una cosa com bastant incomprensible. No? El que passa que això va ser una cosa. La fressa dels motors va ser una salvació, perquè quan entres aquí dius vaja, posarem els motors lluny de la botiga i ja tenim el projecte salvat perquè arribaria a la pau. No? Però llavors van fer obrir una mica el sostre i el que vam veure aquí és una foto cap a la façana, ja s'hi veu tot aquest espai reservat, a part del vidre aquest de l'aparador, que és un vidre basculant, s'hi veu la persiana on hi ha la porta, que és la que s'ha de mantenir a dalt. No? Però vaja, que tinguéssim això a la façana, a nosaltres ens semblava que era comprensible, però a dintre, ostres, ens sabia greu aquesta magnitud de l'espai i de la manera que semblava que estandarditzaven una miqueta el sostre a mesures bàsiques de mobles a 2,40, 2,50, ens semblava una mica... Llavors l'altra part va ser aquesta, va ser la voluntat de recuperar l'espai original, o sigui, nosaltres quan vam veure això vam dir el projecte és això, o sigui, i a més és això, perquè el projecte també són revoltons i la dimensió és al final el que li dona la calidesa espaial. No? Amb els de l'obrador, que són una part de la família, sempre va haver-hi la lluita aquesta de dir escolta, volem anar fins aquí, perquè nosaltres també volíem agafar llargada. Volíem anar fins a un pati de llum que hi havia, a veure si aconseguíem entrar a la botiga i veure llum, i ells tenien una nevera allà. Llavors hi havia un tour de força entre els obradors i els de la botiga. Tots dos comprenien que un sense l'altre no podien funcionar, evidentment, no? Però tothom era molt gelós de lo seu. Llavors allà hi havia una nevera metàl·lica, que va dir, podrem ampliar fins aquí. I jo li deia, home, la podem agafar i la podem desplaçar també. No, és que no es pot moure. Bueno, deixem-ho estar. O sigui, els límits van ser d'amplada el que hi havia, de fundària a la nevera, i d'altura aquests revoltons, però traient per passar instal·lacions. No? Llavors he buscat dibuixos. Aquest és un bloc que vaig trobar una mica així com amb molta humitat, però també no sé per què no volia portar dibuixos bonics, perquè també en sé de fer dibuixos bonics, però vaig pensar que aquest té cosa, perquè encara que és molt primer, ja agafa totes les voluntats que teníem. No? Una era
que el païment acabés amb el fondo i formés una mica la composició espaial fos aquesta, que aplegués els mostradors. Llavors aquesta onada, o aquesta cortina, o que una mica centrava l'atenció a lo que seria, que ja es marca també una miqueta, l'exposició del producte. No? Llavors, aquí ja també s'intueix alguna coseta, que aquesta onada, aquesta cortina, aquesta ganes de fer revoltons podria funcionar. No? I després els vam fer un render que també ens fa cosa, perquè dius, com pot ser que el client digués endavant veient aquest dibuix? Perquè jo me'l miro ara i dic, hòstia, la veritat que devien tenir moltes ganes o no devien, no sé, alguna devia haver-hi, però... No, perquè veient això no sé si... Però la qüestió és que aquí també s'interpreta una mena de ganes de posar un material que és el llautó de bon inici. El que passa que per qüestions d'un accident, ja us ho explicaré, no és un percentatge tan alt de llautó, per sort. Però aquí ja continua havent una mica el dibuix d'abans, però sí que hi havia unes ganes de fer un banc, perquè dèiem, ostres, aquí la gent, el que és molt bonic és que no només es pugui seure la persona gran o que va amb crosses, sinó que puguem seure tots, perquè al final és un lloc on s'hi fan moltes cues i ja està molt bé que fan les cues fins aquí, s'asseuen, van despatxant i a tothom és com una cua invertida. No? Llavors hi havia una altra cosa que la propietat ens deia, ostres, és que nosaltres tenim producte de temporada que ens agrada exposar, tipus mones, tipus tortells, i ens volien fer un altre espai de lleixes aquí, i nosaltres ens vam negar totalment, perquè, clar, no era el mateix. I després tampoc volíem que això fos una cosa que entre temporades quedés tot buit i, en certa forma, desvirtués. I amb l'avantatge dels comerços i els equipaments, qui mana som nosaltres, perquè quan fas una casa, en una casa és el propietari que hi viu i és el que ha de dir, hi ha d'haver-hi llocs per plorar, per riure, per tot, però aquí sempre pot dir, això no m'agrada. I nosaltres, automàticament, és que no t'ha d'agradar a tu. Ha d'agradar qui ve a comprar, perquè tu el que vols és vendre. Llavors ja tenim defensa, ja tenim la defensa establerta. Aquesta és una mica l'estructura de tota aquesta onada, el fondo. Vam eliminar la porta d'aquí perquè no volíem que veiéssim sempre algú vigilant des d'aquí i la vam obrir aquí. Això és una cosa que sí que ens van deixar fer. L'entrada es va quedar tal qual i llavors aquí ja veiem una mica l'estructura. Això ja és una mica la botiga, vam haver de rastellar, van sortir unes parets horroroses. Ja començava a passar instal·lacions i la nevera. La nevera és el límit i a dalt ja es veu l'obrador. Pareta davant de la nevera. I aquí comencem a revestir. Nosaltres quan ens vam plantejar això, de fet, jo sempre intento fer un tribut a la fusta, amb una mica totes les obres, perquè és el que tinc a la sang, i en aquesta em va sortir força exagerat. Però teníem clar que no volíem fusta. Teníem clar que volíem construir com una mena de teixit que la fusta fos un component. Però volíem incorporar una altra cosa. La fusta sola és és calidesa, textura, però potser no tan pròpia d'una pastisseria. Volíem una mica de show, una mica de celebració, una mica de felicitat, i la trobàvem en els reflexos de llautó, que ens semblava que a més era una cosa elegant, no t'hi acabaves de veure, però sí que intuïes que la paret responia. Quan una paret és mate o és opaca o és de fusta,
li fas així i no diu res, però si brilla hi ha una certa relació, i aquí ens funcionava. Per fer aquesta cortina, nosaltres vam plantejar aquests revoltons que anaven tots allistonats, i això és ara us explicaré una miqueta com... Ahí va. Quin era el plantejament, no? El nostre plantejament des d'un coneixement normal com el vostre, com el de tothom, doncs nosaltres volíem fer la corba, la volíem fer corbada al calent, en premsa, a base de làmines fines de xapa, i posar-li la de maple al damunt, la bona, i ja està, no? El que passa que vam veure que calia molt material i pujava molts diners. Llavors, amb Cano, que avui celebrarem el seu... Doncs amb aquella gent vam entrar en diàleg i vam trobar una solució estupenda que ara us l'explicaré. Però aquí m'ha fet gràcia aquest plano perquè és un dibuix del plano, una foto del plano, on hi havia la intenció nostra, que era posar una xapa plana, que això comportava. Una és que si la volies molt llisa i estable havia de ser un pèl gruixuda, caríssima. Llavors per encolar-la massa juntes, massa visible. Llavors vam trobar un perfil i van dir, doncs posarem un perfil de llautó estàndard i llavors farem una regata i l'encastarem. I això és una mica tot el que es va produint, no? Aquí és la solució a aquesta exposició que ells volien, i llavors la idea va ser no els hi fem unes lleixes, el que els hi farem és que aquesta pell nostra passarà per darrere de les lleixes. Llavors vam comprar guies d'aquestes metàl·liques al supermercat i les vam encastar aquí. Llavors vam dissenyar una lleixa que vam tallar en làser amb els encaixos per poder entrar aquí dintre, i llavors quan ells tenen tortells posen les lleixes, la cortina passa per darrere i quan s'acaben els tortells tenen la lleixa i continua la història. Aquí s'hi veuen una mica, s'intueixen a cada vèrtex que forma la curvatura del revoltó, doncs s'hi veuen una mica els encastos d'aquestes guies. També amb els 4 centímetres, que és una mica el mòdul d'aquests, doncs hi ha les toveres de l'aire condicionat, els llums que baixen verticals també feien 4. Bé, una mica era com un puzzle anar construint això. Aquesta és la lleixa que es tallava amb el làser, aquí es plegava aquí, això seguia separat una miqueta per no tocar la fusta, i llavors anaven encaixant i es guardaven i ja està. Però ara us volia explicar una miqueta la solució d'aquesta estructura, perquè al final la idea és, evidentment, fer unes costelles amb la forma per poder-la anar cosint cada metro. El problema estava en la peça de tauler, que un tauler d'un centímetre és impossible de doblar, no? Llavors, el que s'ha de fer era debilitar-lo, no? I llavors, per debilitar-lo, es van fer unes regates dimensionades prou grans com perquè una vegada plegades, amb la reducció, coincidís per poder posar una ànima de fusta i que fos aquesta ànima la que fes la guia dels llistons, perquè també, molt bé, corbem tot, però després posem els llistons, has d'anar galgant, això és un drama. En canvi, d'aquesta manera, amb la màquina de control numèric, van fer les regates abans de res, i llavors les van disposar aquí a la costella, i després de la costella hi van anar posant els llistons que ja portaven les regates pels llautons. I així aconseguíem una extrusió d'aquesta motllura que, tallant-la, la van anar amb dies i paciència, van anar muntant i va quedar així. I ja està, la fàbrica. Bueno, m'agrada poc i torno. Això, sort que en Joan ens ha fet aquesta prèvia, perquè realment
jo vaig de cara a la barraca i hagués anat massa directe, però jo pensava que també aportar una mica o explicar la veritat de l'encàrrec, no? Però aquí l'encàrrec era ja del tot diferent, perquè des de l'Ajuntament la idea era solucionar el tema de l'accessibilitat. I evidentment que em sembla que era la primera... és la primera feina com a arquitecte. Llavors, clar, jo a l'accessibilitat, posar un ascensor i marxar tampoc em quedava molt... No per mi, sinó em semblava que era injust, a part que m'imagino que també s'esperaven una altra cosa, no? Però vam entrar-hi fons en el problema, o vam voler analitzar si hi havia algun problema, perquè no és que hi hagués algun problema en aquest edifici, el problema és que des dels anys 70, que no s'havia fet res, ja no estava, en certa forma, diguem-ne, al dia, no? Però vaja, pensant-hi, vam plantejar tres coses. Una era que tot el contacte del museu, el museu és gran, doncs es donava per aquesta porta, no? Aquesta porta deu fer 1,60 m, 1,80 m. Vale, això era una cosa. L'altra cosa era que no només era una porta, sinó que, a més, el museu aquest estava a 1,30 m de cota de carrer. O sigui, no arribaves al museu fins que havies pujat a 1,30 m. I aquest 1,30 m, evidentment, no els puges de cop, sinó que has d'entrar, no? Llavors hi havia els 5 graons aquí, 5 més allà, i... O sigui, tenies molt de temps per marxar i dir, no, aquí no entro. I això és perillós per tothom, Més tenim l'Eduard aquí, fas un esforç enorme fent exposicions, gestionant aquest museu, com perquè després hi hagi gent que giri, no poden girar la gent. I llavors l'altra cosa era sobretot l'auditori. L'auditori era una peça clau, jo l'havia visitat, havia estat a veure Mudanzas de Pere Portabella fa molts anys, i la veritat és que arribar-hi em va semblar una odissea, perquè havies de pujar al museu, aquests 1,30 m, llavors tornaves a baixar els 4 o 5 que et donava de més, o sigui que era com un lloc que estava allà i en canvi és una peça essencial per un museu. Jo no he vist cap museu que tingui un auditori com aquest, és que no... És una peça hipervaliosa i em sembla que valia la pena, doncs... Vaja, els inputs eren aquests, no és que ho inventi jo, La idea era, vaja a un auditori, vull dir que, ojo. Llavors, amb aquestes tres coses vam treballar, amb l'amplada, amb la profunditat del museu i amb que hi hagi un auditori. Aquí, en aquesta secció, ja es veu clarament per qui no la conegui, estàvem al carrer, a la Rambla, pugem aquests 4, una mica de replà, 5 més, i llavors aquí és on tenia, i llavors aquí hi havia un filtre d'una porta de vidre que s'havia de travessar. S'ha de fer net, vam dir. I realment vam fer net, ja no només d'obra, sinó un net mental, o sigui, dir, és que això no pot ser, ja no ho entenc, tantes escales i tants replans, netegem-ho. I netejant-ho mentalment, després així, vam veure el projecte, perquè si algun interès tenia era que no volíem només entrar per una porta, sinó que volíem entrar per totes, una mica com deia en Joan, però clar, com que entrar per totes en un museu tampoc és normal, doncs en vam triar una, però les altres les vam deixar, perquè els altres, tot i que no s'entra, són finestres que des de dintre, de dia, veus com la llum de la ciutat entra dintre. Llavors això converteix en un museu que està il·luminat amb la llum de la ciutat. Però des de fora, a la nit,
la llum del museu surt a fora i fa com una lluerna. Llavors això també és molt bonic. Passeges, camines i veus com la llum surt d'aquestes finestres i a més hi ha un detall que és que jo ja tenia el plànol de la reixa posada i en Joan, i què fas? Això ha de ser transparent. I sí, al final vam posar una corredissa transparent perquè, evidentment, el museu, quan està tancat, continua sent obert. Llavors, els lladres ja no saben per on entrar, no? Perquè no tenen una reixa, tu poses una reixa i no sé, diuen per allà. Però, en canvi, és molt bonic que un museu estigui obert sempre, encara que sigui mental, a la gent de la ciutat, no? Encara que sigui tancat, però és bonic que estigui obert. Llavors vam fer aquesta maqueta i un fotomuntatge. Ja vaig portant coses lletges, a mi em sap greu perquè... Però són de veritat, perquè... Però aquí explica una miqueta aquesta idea, no? La idea de dir, no, és que el museu, si fa 10 és el primer que podrem trepitjar. 10. No només les persones de mobilitat reduïda que aniran a buscar l'ascensor, sinó tothom, no? Llavors, això, a peu de carrer, era aquesta, una mica les ganes, no? De posar el museu no a 1,30 m, sinó a peu de carrer. Què fèiem amb això? Amb això estàvem molt més a prop de l'auditori, inclús tant que tant vestibulers a dalt com a baix, i alhora, amb els graons, pujar a la planta baixa, que en diem, que és la sala baixa d'exposicions temporals, i l'accés per pujar a dalt. També hi havia tot un discurs de sectorització de l'escala, que ha d'estar protegida, i hem fet aquesta primera part. Vam fer uns panells que amb un imant, doncs bé, vaja, quan es detecta incendi es tanquen i així no hem de tenir una simple porta. Però aquesta és una mica l'estructura de la proposta. Tenir un gran espai on des de fora tenim consciència, portant l'escala aquí, de que a baix tenim un auditori i que, a més, aquesta escala està lligada, en certa forma, amb la... Aviam si tinc... Aviam si hauré posat un... Això és el que us deia d'aquestes ganes de que la llum de fora entri a dintre. Aquí és una foto feta des de la part ja de l'exposició de planta, de l'exposició temporal. Igualment la llum que surt de dintre cap a fora. I així és com es dona, no? Al final tenim les 3 obertures, les 3 són útils mentalment, però només s'entra per la del mig. Aquí tenim l'escala, que ve lligada amb l'escala d'anar a les sales temporals, l'ascensor que ens soluciona el tema, aquest espai de feixa que l'hem solucionat per posar la botiga, i l'esquena de la recepció, i tot el tema de la sectorització de l'escala, que hi ha unes parets que estan a dintre, que és el que van tancant. Aquesta és una secció feta en el lloc de l'escala, però la idea és aquesta. Venim del carrer Xins i aquí ens trobem amb la feixa aquesta que amaga una miqueta el 1,30 m, que amaga l'escala per darrere, que baixa al vestíbul, que hi tenim guixetes, i aquí hi ha la peça de l'auditori. Encara, aquí es veu clarament la connexió aquesta vertical entre els espais. Vam posar aquí també un passamà, nosaltres volíem que fos un xiprer, de xiprer vam passar tiler, i ara em fa vergonya dir, no sé què és. Una cosa que no va trobar, tiler no va trobar. Llavors, la materialitat del museu, nosaltres volíem que fos una cosa molt franca, inclús va portar alguna cosa així a nivell de... perquè això és el conglomerat. Jo fa anys havia vist... fa anys, encara no fa pas gaire que encara hi era, en Terrús va fer el Museu Comarcal d'Olot, tota la part de dalt era un aglomerat tenyit. A mi em semblava fascinant, perquè un material molt barat que amb una mica de tint
ja tenies una cosa molt especial. I això n'és un aglomerat tenyit, però la referència del tenyit va ser un paviment que vam trobar de làmines grans que una mica reprodueix aquestes ganes de no voler ser un interior, sinó voler ser una mica un exterior. Vull ser un vestíbul del carrer, m'agradaria que no hi haguessin vidres a les finestres, però hi són. Llavors vam pensar que un material així que semblava més propi d'exterior podria estar-hi bé, i llavors amb la fusta també va ser la referència. Totes desiguals, a dintre, o sigui, l'accés, això és el vestíbul de l'auditori. Vam fer 4 obertures a 4 portes, a les que quan es pleguen, llavors queden 4 forats per entrar en l'auditori. Aquestes manetes eren les manetes que hi havia hagut a les portes abans de l'auditori, abans de fer les obres. I em sembla que això és tot. Hi ha una segona part que estem treballant, que és el fet de reordenar una miqueta tot el museu, deixar la planta baixa com a exposicions temporals, primera i segona per exposició permanent o de durada llarga, de gran durada, i passar tot el que són oficines i magatzems a la tercera planta. Això, de passar a la tercera planta i concentrar-ho tot allà, perquè es volen fer magatzems visitables i això, però la idea és que les oficines que ara donaven al carrer Enginyers, amb la seva poca llum i amb el problema que si ho portàvem a la planta 3 ens quedàvem sense obertures i no tenim diners per... Vam dir, home, portem-ho a façana sud, que és la façana de la Rambla, allà tindrem una llum estupenda, espai, i llavors els magatzems els posem al lloc on hi havia les oficines, perquè... I amb això és el que estem treballant. Estem treballant també amb la idea que ja és una cosa que vam parlar al començament, de poder treure la marquesina aquesta d'obra, més que tot per ordenar formalment també una mica tota la façana, i llavors amb això tenim dues coses, perquè cada vegada que canvien una lona al Museu de l'Empordà, el consistori tremola, perquè es que val una fortuna, perquè tiren la bandrola des de dalt, s'han de penjar, hi ha perill de mort, o sigui que tothom sofreix. Llavors dèiem, no, si ho fem així, aquí tindrem les finestres de les oficines, podrem obrir i podrem penjar la bandrola dignament, i llavors la bandrola mateixa farà una visera que anirà a parar amb unes marquesines petites metàl·liques que hi haurà aquí. I ja està. La reforma de Can Fabrer, de quin any és? 2013, 2012. Un episodi de l'anterior, dèiem abans, almenys com a premi, com a visita de premis. Sí, és el que havies implantat. De la visita just. Sí. Saber si hi havia màquines amb l'àcid i l'ordinador, perquè Sí. els dies que es van fer. Sí, no, evidentment, 10 anys, i controls numèrics, inclús... Sí, hi havia tot. El que passa que és una qüestió més de mentalitat aquesta, no? A vegades quan, no sé si us passa a vosaltres, però quan volem fer una cosa, abans l'hem de saber fer nosaltres. I intentes fer de la manera més simple o més, no sé, que t'imaginis tu, no? I llavors tu proposes la manera més infantil, no, però la manera més simple de poder-ho fer. Llavors et venen gent que estan tot el dia allà i que també has de guardar una mica d'espai per ells que puguin dir la seva, no? No sempre t'agradaria dir, no, és que això ho dibuixo així, ho he pensat així i ho fem així. Sí, no, però està bé escoltar els que en saben, eh? Home, evidentment, Sí. però també està bé poder... No vull dir això, però vull dir que saber-ho discutir com a mínim i també saber-ho entendre... Però amb aquesta sí que la van encertar, perquè
Hi havia un munt de coses que haurien encarit i hauria passat que hauríem acabat amb una paret recta, amb uns llautons clavats, i ja està, no? Perquè el problema també, el pressupost, acaba sent fonamental en tot, no? I allà on no arriba... O sigui, per això dic que tot es fa amb finalitat de bé, no? Pensar les coses, les aportacions, si són per treure'n fruit, i penso que són positives, sí, sí. No, Milton. Sí, jo crec que hauria... Comentau del control numèric, no? Control numèric. Sí, jo hauria dit. A l'obra del Royal em va sobtar, no? Perquè el meu pare era decorador i des dels 16 anys acompanyava a tot el procés de Figuera, que hem de treballar un fos i quan s'havia de fer un dibuix, doncs hi havia un tauler de 4 mil·límetres i es dibuixava allà i jo anava mirant, no? Com es feia, no? En el moment de fer aquesta fusteria tan historiada d'aquí del Royal, encara va dir, evidentment, no, això jo faig un control numèric. Sí, faig un control numèric, sí. Aparteu-vos, Vam haver de passar un dibuix amb AutoCAD, que volia dir treballar-lo a 1:1. I llavors l'única manera de fer va ser en el menjador del carnet, que tinc una taula gran, doncs estirar uns papers i dibuixar jo a escala 1:1, aquestes fusteries i aquelles roses que hi ha i tot això, després donar-li perquè ell ho va passar llavors de control numèric i ho va fer. Ostres! I he de dir que han quedat bé, però el fet de fer-ho humà, és a dir, de fer aquestes roses amb un formador, cada una hagués quedat una mica diferent i li hagués donat un... Més personalitat, no? Encant, una pàtina... Sí, que la perfecció la perd, eh? Sembla una mica com de cartró pedra, deixem-ho dir així. Bueno, però també... Perquè és tot tan ben fet. Però potser d'aquí 40 anys ja no pensaràs el mateix, haurà passat una mica... No, d'aquí 40 anys no pensaria res. La medicina avança molt, també. Però sí que és veritat, aquesta perfecció de la mà, clar, la mà era... També m'imagino que els artesans, quan no feien una cosa bé, tampoc els agradava. Ara perquè ens sembla així molt... La imperfecció és bonica, però allò era... Bueno, m'imagino, vaja. Que deien així. Ara m'he recordat un dia que anàvem amb el cotxe i em vas ensenyar la llibreta de plantilles de mobles del teu pare o del teu avi, ja no me'n recordo. Era més precisa que el control numèric, Sí, la puc... Era de 1900, no? Sí, era molt bonica perquè... Tu què dius? Que l'ofici vol dir... L'ofici... Però era el Neufert, no? D'ells, o sigui, quan venia algú que se li havia mort un nen, doncs allà hi havia una pàgina que posa caja de madera per a niño de 10 anys. Això fa cosa, però és que, clar, és que era així, no? Sí. No, jo el que volia dir perquè sé el que vas patir l'obra, és que en l'obra pública aquesta realitat que tenim de respectar les regles de la concurrència i no saber fer encara nosaltres prou bé els criteris que siguin legals però que aconsegueixin filtrar els industrials, doncs que evidentment que això és un patiment i és un esforç que no correspon ben bé, que no és l'esforç aquest del plaer de discutir amb el que té l'ofici que ho veu diferent de tu, sinó discutir amb el que no té l'ofici. Sí, amb el que només va estalviar l'últim euro i... En el cas de la teva obra i veure com ha pogut acabar bé, s'ha de tenir molt en compte perquè jugaves en camp contrari amb aquesta obra, que és molt diferent de l'obra de quan surt en Paulí, quan surt l'altre, o... Com tu comentaves, si tens bons industrials és diferent. En el Museu de l'Empordà d'haver tingut més sort i que és veritat que quan treballes a gust i quan treballes amb bona gent que hi posa tota bona voluntat, és molt plaent i quan es fa dura una... A mi no m'havia passat, jo crec que no m'havia passat mai fins en aquest moment i no m'ha tornat a passar gaire, o sigui que bé, però sí, es fa difícil. Es fa difícil perquè ho pateixes i perquè busques el bon resultat i veus que no t'ho estan posant fàcil i, bueno, bé, al final
això. Ha sortit bé. Que em sembla que la proporció entre el resultat i l'esforç té un plus en el cas de l'obra de l'antiga oficina de turisme bastant important. Un plus que també, si mireu obres públiques de la ciutat, no? Que l'Entier és la damnificada equivalent en aquest cas a tu, no? Quan apareix un determinat constructor, doncs esclar, una obra que podria ser un ple d'aprenentatge mutu es converteix en una tortura. Home, val a dir que... Malgrat això s'ha d'aconseguir que les coses... Sí, perquè és l'oportunitat de tornar a posar en funcionament un edifici així que estava totalment abandonat, no s'ha de deixar perdre. No, deia que una obra, quan és menuda, també la tens més controlada. L'Itziar m'imagino que deu ser una cosa i l'obra aquesta una altra, no? Quan vas per aquí i te la foten per allà, és un problema, no? En canvi, quan estàs centrat en el que... no sé... Les condicions materials de producció són una mica determinants. I tant, sí. Després també, en la teva obra, que en part són responsables tots, no sé ben bé qui té la tecla, no? Entre tots toquem el piano, el poc respecte que hi ha per l'arquitectura. És a dir, tu el teu projecte has hagut de discutir amb en Jordi Ricard, amb en Falgueres, que t'ha dit que no toquis les fusteries del 65 perquè... Però ens vam entendre bé al final, eh? Sí. No, però vull dir, tu has hagut de passar per aquí, exposar-ho al públic, que si hi havia al·legacions, imagina, l'altre que discuteix perquè no l'enderrocaven, l'altre que diu com és que el rehabiliten si travessant la gent es matarà, no sé què, i s'ha aprovat definitivament, després s'ha de licitar, s'ha de fer un informe de tal. I quan tens l'obra acabada, va algú i amb criteri d'artista pot fer un grafit sobre la façana, no? I segur que ho ha fet amb la més bona intenció, però amb la impunitat intel·lectual de pensar que és que l'arquitectura és per fer això. Exacte. Que qualsevol que hi hagi un mur de formigó del Parc Bosc, que el projectista el va vigilar, que la textura de l'àrea, no sé què. Després hi ha una intervenció artística i doncs, podem pensar que és molt interessant, però... O no. També ho podem ha... pensar que no, eh? Sí, també. Però hi ha una qüestió que és que l'arquitectura... Ha perdut valor. L'arquitectura aigua avall, no? I jo em sap molt greu, en part tinc la meva responsabilitat, perquè segur que podria fer no sé què, encara abans que no me'n vagi, però encara podria fer. Però vull dir que també en aquest edifici li ha passat això, no? Sí. Cuidado, que no vas aconseguir de recuperar el formigó perquè tenia costos de produir tot això, un acabat digníssim amb el blanc i amb el blau i la fusta i no sé què, i llavors algú ha d'escriure de sobre. Ni s'ha de discutir ningú, ni ho es posa al públic, ni va res. al ple. Bueno, aquí m'he descobert. Queda constància. L'edifici del Royal, al baix, està previst que tingui una utilitat determinada. Està per llogar, o sigui, els propietaris ho tenen a lloguer. La idea en principi seria... Aquest local pot ser o un sol local, es podria inclús dividir en dos, no? I que un donés al carrer de Font Nou de darrere i l'altre el de la Rambla. Clar, l'ideal seria, és el que ha dit en Joan, no pot establir-se que hi hagi el bar, però sí que la idea seria que hi hagués un bar al final. Tots els elements que es van declarar com a BCIL estan allà, els penjadors, els miralls, les rajoles que havien desaparegut es van reproduir, la barra, ho he passat ràpid, però la barra del bar també l'hem recuperada, per tant, qui vagin allà veurà l'essència del bar. Però clar, està a lloguer. La nostàlgia és un element que va agafant força a mesura que un va fent anys. I realment el Royal, que jo recordo de petit que ni podia escapar perquè hi havia el club d'escacs i no m'encantava passar-hi massa hores. I quina pena, quan ara tinc el record del que era el mosaic, que era un hidràulic, que si no recordo malament de mi, Hi és, el paviment hi és, el paviment està catalogat i hi és. Deu ser els meus avis, que feien mosaic hidràulic a casa de la meva. I sobretot aquella barra de això, esclar, penses, ostres, si això no, si se'n va i no es recupera, quin cop de destral més dur pel record.
L'administració ha trobat la fórmula de crear-ho bé fil, per tant, la barra no pot desaparèixer, el paviment no pot desaparèixer, tots els arremadors a les rajoles no poden desaparèixer. I el que s'ha fet, el que va fer la propietat és, de seguida que va marxar el llogater, no és que ho deixés abandonat, que ho podria haver fet. Va dir, no, anem a corregir-ho de seguida, posem-ho com ha d'estar, perquè llavors, de seguida que es pugui, recuperi l'ús que li toca. I també vull fer un homenatge en aquells llocs de vins que hi havia, que això fantàstic. Ja no se'n veuen, quasi no se'n troben. Jo recordo els iogurts que fabricava allà dintre en Mario. En Mario? Sí. No, volia dir que abans de començar, penso que no havies arribat a parlar amb la Rosa de l'Antaviana. Al final és molt jove, és una peça molt jove, de molta qualitat, i resulta que ja ens fem la mateixa reflexió que estàs fent tu. Sí, és veritat. Què passarà amb l'Antaviana? Si farà una oficina, si farà no sé què, serà un espai d'ús públic, no? No crec que sigués recollida de firmes per declarar que si l'Antaviana... Sí, doncs ho intentem, Però efectivament aquest problema hi és i no podem jugar a la paràlisi, no serveix de gaire res la paràlisi. El que serveix és que hi hagi qualitat en les intervencions, segurament. Perquè dintre una església hi pot haver un pub i dintre l'Antaviana hi pot haver una vivenda. L'altre dia citàvem l'exemple aquest dels premis que hi ha aquest any de la vivenda en la fàbrica d'Escals d'Olot. No sé si heu vist, però no ens conec i no m'havia fixat. I és molt interessant. Per tant, fixar els usos. De fet, quan nosaltres projectàvem l'Antaviana, amb en Carles i la Rosina, una de les peticions que vam tenir per part seva era que, si mai es donés el cas, ells hi poguessin arribar a viure allà i es convertís en casa seva. Llavors, el fet de tenir tota la cuina, els serveis a baix i a dalt Sí, era compatible una cosa amb l'altra. I l'espai no ha de deixar, o sigui, no ha de perdre riquesa per canviar d'ús. Hem de ser capaços d'absorbir això. Bueno, depèn d'on està el focus d'interès, no? Quan està a la coberta... Ho tens molt fàcil, ho tens molt més fàcil, efectivament, sí. No sé. Si no hi ha cap més comentari, a baix hi ha una copa de cava i podem acabar de debatre així amb tots els temes. Exacte, sempre és més fàcil, és més un tu a tu. Moltíssimes gràcies. Gràcies.